Xai Perdut és un conte que va fer en Marià Vayreda fa un segle i tant, un segle i pico, a l'època de l'Escola d'Olot, no? Que va d'un pagès que no és ni bo ni dolent, perquè tot i que va a l'església, ve a dir que el fet d'anar a l'església no vol dir que siguis més bona persona o menys, no? I aquest pagès, això, va, tot i anar a l'església, doncs fa coses que no acaben d'estar bé. Una nit troba un xai i se'l vol quedar, veu que no és de ningú, i en lloc de preguntar de qui és, se'l queda. I resulta que aquell xai és el diable. Bueno, el diable, en el conte fica que és una serp, que no sé què, però jo he fet que era el diable, no? He interpretat una mica el conte de la meva manera. I això, és una mica una adaptació sobre el conte aquest. Bé, jo vaig fer el batxillerat científic i per cos de la vida em vaig acabar anant a Belles Arts, no? Vaig fer tota la carrera a Belles Arts, on Belles Arts es toquen moltes coses, escultura, un dibuix, pintura. A mi sempre m'havia agradat molt i molt el còmic i l'il·lustració. Quan Belles Arts vaig dir, per ser feliç, he de tirar cap aquí. No? Tot i que, bueno, no estem gaire ben considerats els il·lustradors, jo aquí a Espanya. No? La resta d'Europa és un altre món, però aquí... I després, sortint de la carrera de Belles Arts, vaig anar a fer un mòdul de grau superior a la Massana d'il·lustració. I bueno, ara em dedico una mica això, a treballar de profe i il·lustrador, intentar compaginar les dues coses. Per referents que dius, bueno, jo clar, jo des dels 10 anys que col·lecciono còmics, n'he tingut milions. Al principi, als 12 anys, als 10 anys, volia ser com en Simon Beasley, un dibuixant de còmics molt famós, anglès, que bueno, la gent potser no el coneixerà tant perquè el món del còmic és un món... Després vaig passar una altra època més amb Bill Sienkiewicz, l'Alan Lee també és un dels meus referents, en John Ho també, aquests són il·lustradors, aquests dos últims, en Carlos Nine també, la manera que té de fer mons així, molt de fantasia, però que tenen un rerefons més seriós, no sé, en Ralph Steadman, tot i que formalment s'assembla a mi, el seu concepte de que una il·lustració no té per què ser literal en el text que està descrivint i que se te'n pot, doncs això també, bueno, és una cosa que segueixo, intento, depèn de quin conte, depèn de quin llibre em toca. L'Olga Dugin i l'Andrei Dugin, que són molt detallistes i que també ells interpreten els contes a la seva manera, d'una manera totalment lliure. Últimament en James Jean, que fa, bueno, està vinculat al món del còmic, però bàsicament ell fa portades de còmic. I bueno, és el meu il·lustrador d'ara, que he descobert fa 2 o 3 anys. És un mega crack. També vaig fer el cartell de Fes d'Altura fa 2 anys, no? Que també vaig trigar, el vaig començar fa 6 i el vaig acabar just abans de... O sigui, vaig estar 4 anys sense tocar-lo i després el vaig acabar, sempre faig coses... Bueno, estic lo de l'Alicia, el pop-up, un pop-up que és moda teatrillo, que es diu, que és 90 graus, no sobre 120 graus, sinó sobre 90 graus, i constaria de 6 pàgines, de moment en tinc fetes 3 i no ho acabo, pel fet aquest de veure si algú s'interessa per editar-m'ho, doncs ho acabaré, si no, doncs de moment ho deixem aquí i quan surti, surt. He començat el projecte d'en Gianni Rodari, en el qual tinc 5 o 6 il·lustracions per ensenyar editorials i ara estic pensant de fer un conte sense lletra per fer-lo jo. Un conte que no tingui lletra, una història i fer-la tota jo. L'eina del dibuixant és un bloc de notes on tens els teus apunts i és allà on fas els estudis de composició dels personatges, etc, etc. Si queda bé això allà, que tampoc normalment no el faig mai al taller, sinó que el faig a algun bar, algun lloc a l'aire lliure, algun... El taller ben bé hi vaig al final, no? Quan ja vaig a fer l'original, l'il·lustració final. O sigui, la nostra feina és fer llibres, és la part digital i després editar, o sigui, és el llibre final, la nostra obra final.
no? I per tant els originals no tenen massa importància, el que té importància és la impressió, que tu dominis al màxim el teu procés i per tant quan està dins l'ordenador acabis de virar-ho bé perquè tots els colors, totes les coses, acabis de fer els retocs bé perquè surti ben imprès, que és el que ens interessa com a il·lustradors.